Cull la flor encara un darrer raig de llum quan la tarda s'ageu damunt la pols del dia. Esclats de foc bateguen al fons del gris, damunt la boira blanca, damunt la sorra lleu. Quantes hores travessen l'oblit de les paraules perdudes al mirall del record i l'espera. Sol de tardor, escriu amb llum signes de l'aire.